Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per la previsió meteorològica. Saludem el nostre company Albert Pasqual, que coneixerem què passarà en les properes hores, però abans, com ha sigut el dia d'avui, no? Hola, què tal, Sílvia? Avui un dia que ha sigut radiant. Durant bona part de la jornada ho demostren aquestes imatges que ens envia Pili Rius este matí des del Delta de l'Ebre, on es pot veure els flamencs en les seues coses del matí, i el sol que va eixint poquet a poquet en un temps estable. També imatges que ens envia Maria José Abella des de Tortosa, en este cas, també constatem en l'avanç de les hores com el cel avui ha sigut ras i ens ha deixat unes temperatures que estan pujant i de valent avui en valors que s'aproximen als 24 graus i mig, ho veurem a continuació, en llocs com Aldover, prop de Tortosa, Benissanet o Gandesa, 24 graus, li costa una mica més a Ulldecona, s'ha quedat en 22 fins a les 2 i mitja de la tarda. Les mínimes, això sí, este matí han sigut una miqueta més gelades, entre els 3 i 7 graus, 3 en el cas de Benissanet, 3 i mig, 5 i mitja a Gandesa, Ulldecona, 7 i mitja a Aldover. Previsió per a les pròximes hores, que ens portaran més núvols, és el panorama de demà al matí, més núvols, especialment núvols baixos, amb el pas de les hores s'anirien trencant a l'interior, potser al voltant del massís dels Ports, algun ruixat per la tarda. Vent que bufarà de llevant, de caràcter fluix a moderat, pel matí, per la tarda girant al sud-est, la mar en maror. Temperatures, les mínimes que pujarien, les màximes, això sí, que baixarien i se situarien, ho veurem a continuació, en uns valors mínims que estaran entre els 20 a 25 graus, en zones de Móra la Nova, Benifallet, per tant, interior del Baix Ebre, sud de la Ribera d'Ebre, mínimes que pujaran, al voltant de 10 graus a 12 graus. La previsió per als pròxims dies, la jornada de dissabte, temps més inestable, amb possibilitat de precipitacions, però per Sant Jordi i pel dilluns, ja dia 24, ambient més estable i sobretot temperatures amunt. En Sant Jordi, Sílvia, farà calor 30 graus i per la setmana que ve encara en farà més. Pujada de temperatures destacada, per tant. Déu-n'hi-do, i en aquesta situació de sequera no és la millor previsió. És veritat, és veritat. Albert, moltes gràcies. Demà tots els detalls ja per aquesta dia de Sant Jordi, també. Vinga, fins demà.